És un dels edificis més imponents d'Horta-Guinardó. Era la casa d'esbarjo del marquès d'Alfarràs. Se la va fer construir al segle XIX conjuntament amb els jardins que inclouen el famós laberint d'Horta. Es tracta d'un dels primers exemples d'arquitectura neoàrab de Barcelona. Entenem que el marquès era un home viatjat que hauria de recórrer països on estaria influenciat per l'arquitectura àrab i la va voler fer-se una casa amb un capritx. Les esquerdes a la façana, el mal estat de les finestres o l'interior apuntalat indiquen l'estat ruïnós en què es troba actualment. De fet, no s'hi pot entrar. Des que el va adquirir l'any 1971, l'Ajuntament hi ha de fer una reforma, però els veïns denuncien que van passant els governs i cap l'afronta. Sí, ja ho farem, de que sí, ja ho farem. I aquest sí, ja ho farem, mira el que ens ha portat. Ens ha portat a una degradació total, que s'ha ensorrat el sostre, les parets s'estan caient, finestres que ja han desaparegut, etc. Des del consistori sempre han estimat que la intervenció és cara, sobre els 10 milions d'euros, i que primer cal trobar-li un ús. Per la seva banda, l'Associació de Veïns d'Horta proposa que sigui una escola de jardineria o un centre d'interpretació del Parc de Collserola.